El Tarragona Bàsquet es complica una mica més la seva situació després de sumar la tercera derrota consecutiva contra el Vilanova. Queda en vuitena posició. Amb un balanç de 7 victòries i 10 derrotes, les tarragonines veuen com els equips de la part baixa es comencen a apropar. El Granollers, que ocupa la primera plaça de descens, està ja a només un triomf. A més, el pròxim cap de setmana, el conjunt d'Israel Esteve visita la pista de l'Hospitalet, el segon classificat. Les tarragonines van perdre per 37 a 51. Era el partit que les Liles tenien pendent de l'última jornada de Supercopa Catalana. Una derrota tan inesperada davant un equip de la part baixa com justa. Les Israel Esteve no van tenir opcions en cap moment i van estar molt desencertades, sobretot en atac. Al descans, el marcador reflectia un pobre 16 a 21. Les tarragonines precipitades no van saber atacar la defensa intensa del Vilanova. Des de la capital del Garraf van arribar a guanyar de 18 punts. Laia López, amb 10, va ser la millor de les locals. La visitant Marina Pérez, amb 17, va ser un mal de cap tot el partit per a les Liles. Estem en un nivell de desencert molt alt i ens costa molt amb atac. Al darrere més o menys mantenim les línies de treball que marquem, però amb atac estem molt desencertades. No ho fiquem, fallem tirs molt fàcils a sota l'aro, correm amb dificultats, hem fet un mal partit i hem perdut i ens ha complicat la vida, evidentment, però era un partit important aquest per sortir directament ja de les places de baix i ara pues, ens han complicat, hem perdut el Bàsquet Averaix, encara tenim un parell de partits d'avantatge sobre Samà, però ens han complicat la vida.